Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, agraïus als que heu vingut aquí a la sala i als 70 o 80, no sé quants m'han dit, que hi han connectats o que es connectaran des de casa. Avui fem la segona conferència de la secció d'ensenyament de la Societat Catalana de Biologia amb una persona que em fa l'efecte que no necessita gaires presentacions. El seu nivell del seu equip i el d'ell és d'aquells que està per sobre de tot, quasi, tant en la recerca com en l'aplicació d'aquesta recerca. Jo li vull agrair especialment, perquè no sabeu l'agenda que deu tenir aquest senyor i que ens hagi atès a nosaltres, doncs és d'agrair. I és una persona que mai ha perdut la vida de vista, una mica, als professors, perquè jo recordo que ell va formar part d'uns famosos cursos de professors i ciències que alguns vam tenir la sort de fer. Bé, doncs, sense res més, us deixo amb el doctor Batlle, que ens explicarà una mica com està el tema del càncer avui dia. Moltes gràcies per la vostra presència i tornar-li a donar les gràcies a l'Eduard. Molt bé. Gràcies a vosaltres per la invitació. Us haig de demanar excuses d'entrada perquè la majoria de les diapositives estan en anglès, però les he reciclat d'unes xerrades. Vaja, sembla que tothom les entendrà i si no us guiaré a través d'elles. Doncs el meu laboratori treballa aquí, a l'IRB Barcelona, que està al Parc Científic, jo soc professor i CREA, i treballem sobretot en càncer, però sobretot en càncer de còlon. O sigui que tot el que us explicaré avui fa referència al càncer de còlon. I parlarem de dos temes, que són els temes centrals del meu laboratori, que és aquest concepte de les cèl·lules mare, del càncer, que és un concepte no nou, però que en els darrers anys ha tingut molta rellevància. I en la segona part us explicaré tot el que estem fent en relació a la immunoteràpia, com aquesta immunoteràpia està canviant mica en mica el tractament del càncer. Mireu, perquè entengueu el concepte de les cèl·lules mare del càncer, primer heu d'entendre el que és el concepte de les cèl·lules mare. La majoria dels nostres teixits tenen capacitat de regenerar i aquesta regeneració es fa a través d'un grup de cèl·lules, que són les cèl·lules mare. En el cas del budell, el budell prim o del còlon, que és la part distal, aquestes cèl·lules mare resideixen en el fons d'aquestes estructures, que li diem criptes, que les veieu aquí amb microscopi electrònica. Doncs al fons de cada una d'aquestes unitats hi ha un grup petit, entre 10 i 12 cèl·lules mare del teixit. Això són cèl·lules mare que regeneren la nostra mucosa intestinal o colònica cada dia. El budell és l'òrgan del nostre cos que regenera més activament, més que la pell, més que el sistema sanguini. Per això, una idea, un ratolí produeix en el seu budell cada dia 200 milions de cèl·lules, 200 milions de cèl·lules cada dia, i un humà produeix 5 grams de cèl·lules cada dia. Les cèl·lules neixen aquí, en el fons d'aquestes criptes, es divideixen i migren cap a la superfície i quan arriben a la superfície fan la seva funció, absorbeixen els nutrients o secreten el moc, produeixen hormones i moren. Clar, aquestes cèl·lules es divideixen cada dia, fan una divisió cada dia de la nostra vida, que va agafar una divisió de duplicar el seu material genètic, tot i que la maquinària de duplicació del material genètic és una maquinària molt perfecta, de tant en tant s'acumulen mutacions. I, a mesura que passa el temps, quan ens tornem grans, aquesta maquinària va fallant i la probabilitat de que s'acumulin mutacions que alterin el control del creixement d'aquestes cèl·lules doncs és més elevada. La majoria dels càncers de còlon s'inicien perquè hi ha mutacions en aquest gen que es diu APC, això ve de l'anglès, Adenomatous Polyposis Coli, i quan hi ha una mutació en aquest gen, que això passa en el 85% dels càncers de còlon, les cèl·lules mare perden control, s'expandeixen i donen lloc a aquestes lesions que es diuen adenomes o pòlips,
que són molt freqüents a la població. Es calcula que l'habitat de nosaltres, quan arribem a l'edat de 50 o més, desenvoluparem com a mínim un d'aquests pòlips. Són lesions benignes, com les verrugues, però si acumulen mutacions, altres mutacions, que estan ben conegudes i ben caracteritzades, doncs es transformaran en aquests càncers de colon, que són agressius i que envaeixen, i alguns d'ells donen lloc a metàstasis. Són capaces de enviar cèl·lules pel torrent sanguini, i aquestes cèl·lules viatgen i eventualment poden créixer en alguns òrgans. En aquest cas, en el cas del càncer de colon, fonamentalment en el fetge i en els pulmons. La majoria dels pacients de càncer de colon no moren per causa d'aquest tumor primari, perquè el tumor primari es pot operar per cirurgia de forma molt efectiva. Si tens un càncer de colon, et diagnostiquen, habitualment el tumor primari, doncs el cirurgià te l'extirpa i estàs lliure de la malaltia primària. Però, en canvi, les metàstasis que succeeixen al fetge, al pulmó, de vegades al cervell, són molt difícils de tractar, que són òrgans vitals, són difícils d'operar, les teràpies habitualment no funcionen. Bé, algú que es va descobrir en el camp, al qual nosaltres hem contribuït molt, és que, així com en el teixit normal hi ha una jerarquia de cèl·lules, s'explicava que hi ha aquestes cèl·lules mare, que són capaces d'autorenovar-se i donar lloc a altres cèl·lules que progressivament es diferenciaran, i aquestes seran les cèl·lules que fan les funcions intestinals, d'acord? Doncs el càncer està estructurat d'una forma equivalent, és a dir, malgrat aquestes mutacions que acumula, el càncer també té una certa estructura o jerarquia en la qual trobem cèl·lules que són cèl·lules mare del càncer i que produeixen progènia que és diferencia i, per tant, és poc tumorogènica. I, a més, podem distingir aquestes diferents cèl·lules en el teixit normal i en el teixit cancerós per l'expressió dels mateixos gens. Aquest és un dels famosos, que ara en parlarem, LGR5, en anglès, segurament se m'escaparà algun en anglès, li diem LGR5. És un gen molt famós que és important per a la renovació d'aquestes cèl·lules normals, però també per a la renovació de les cèl·lules mare del càncer. I aquesta idea, que està molt, molt ben demostrada en el camp, va portar cap al concepte de que si tinguéssim una teràpia que eliminés les cèl·lules mare del càncer, probablement curaríem el càncer, perquè aquestes cèl·lules són les cèl·lules que tenen la capacitat de renovar-se durant llarg temps, mentre que les altres, la resta del tumor, són cèl·lules que eventualment són inerts i no contribueixen al seu creixement. Això és aquesta idea de que podem, si eliminéssim aquest de beating heart, no? el cor bategant del tumor, probablement aquests tumors deixarien de créixer. Aquesta és una idea que ha estat en el camp durant molt de temps i no hi ha bones teràpies contra aquestes cèl·lules mare del càncer. I aquesta és una de les dels reptes que ens vam proposar en el laboratori. Què és el que vam fer? Entendré anar a poc, no sé molt bé quin és el background que teniu, entenc que la majoria de gent heu fet biologia i enteneu que la biologia, els conceptes bàsics, com a mínim, no? El que vam fer és, primera, ens vam associar amb aquesta empresa que es diu Merus. Merus és una empresa holandesa, és una biotech, que ha crescut molt i, de fet, ara està en el Nasdaq, que és una empresa que cotitza a la borsa, que fabrica teràpies contra el càncer. Aquesta empresa té una tecnologia desenvolupada, pròpia, única, que els permet produir anticossos terapèutics, però que són anticossos biespecífics. Sabeu que els anticossos que produïm nosaltres, naturalment, són anticossos monoespecífics. El que vol dir és que tenen dos braços, però els dos braços uneixen el mateix antigen. Aquests són els que produïm nosaltres. Però aquesta empresa té una tecnologia que els permet produir anticossos biespecífics, que vol dir que en un braç aquests anticossos uneixen un antigen i a l'altre braç uneixen un altre antigen. I això, si voleu, després parlem de com ho fan, si algú té interès, us ho puc explicar. El cas és que el que vam decidir fer amb Merus és generar anticossos per eliminar o bloquejar l'activitat de les cèl·lules mare, i això vam fer-ho fonamentalment generant anticossos
que d'una banda unien uns receptors de superfície que són necessaris per la proliferació d'aquestes cèl·lules, en concret aquests dos, el receptor de EGFR i aquest altre que es diu HER3. Aquests receptors uneixen factors de creixement que transdueixen senyals a les cèl·lules perquè les cèl·lules es divideixin, d'acord? I, a l'altra banda, aquests anticossos uneixen unes proteïnes, que són aquestes, ja us he parlat, LSGR5, que marca les cèl·lules mare del càncer, o altres proteïnes que també marquen. D'acord? I vam fer, aquest Merus va fer més de 500 anticossos, combinacions d'anticossos contra aquestes cèl·lules. Bé, una novetat que vam implementar en tot aquest exercici de produir anticossos és que cada un d'aquests anticossos els vam testar, la seva activitat, la vam testar contra organoides. No sé si són de part dels organoids, segur que sí. Els organoids és una invenció del laboratori on jo em vaig entrenar, quan era més jove, a Holanda. I el que consisteix, fonamentalment, ara som capaços de créixer aquestes estructures en tres dimensions que reprodueixen la fisiologia del tumor pràcticament per cada un dels pacients. I cada un d'aquests organoids és un avatar, és un tumor en petit que tenim a la placa de cultiu que reprodueix la biologia d'aquell tumor del pacient. Una cosa important és que els organoids, també podem créixer organoids del teixit sa, podem créixer organoids del budell, podem créixer organoids del fetge, podem créixer organoids del pàncreas, i aquestes estructures són cèl·lules absolutament normals que les podem propagar en cultiu i que s'estan utilitzant per medicina regenerativa. És a dir, que els organoids tenen moltíssimes aplicacions. I fonamentalment ha estat possible créixer organoids perquè al llarg del temps s'ha identificat els factors de creixement de les cèl·lules mare. Per tant, quan aquests factors de creixement es donen en cultiu en aquestes biòpsies, a les cèl·lules mare comencen a proliferar i generen un teixit in vitro que és molt similar al teixit in vivo. Té les mateixes cèl·lules, produeix les mateixes hormones i, per tant, són eines per estudiar la fisiologia del teixit normal o del teixit tumoral. S'estan utilitzant, per exemple, hi ha diverses proves en marxa per intentar utilitzar els organoids per predir si el pacient respondrà a la teràpia. Per exemple, tu tens un càncer, agafes una biòpsia, creixes un organoid i ara fas una mena d'antibiograma on testes totes les teràpies possibles, identifiques aquelles que són més efectives contra aquell càncer. Sabeu que cada pacient, els càncers de cada pacient són diferents perquè tenen alteracions genètiques diferents. D'acord? Doncs el que vam fer és testar cada un d'aquests 500 i pico anticossos que havia generat Merus bispecifics contra un panell d'organoids. I això, de fet, és un exercici de testar cada un d'aquests 500 anticossos directament en els pacients. No? És a dir, en la fase més inicial del desenvolupament d'aquestes drogues, d'aquestes medicines, les testem directament en els pacients. No solament amb els seus tumors, sinó que al costat de cada un dels tumors tenim un organoid del teixit normal, de la mucosa colònica normal. Per què? Doncs perquè la mucosa colònica normal té cèl·lules mare normals i un dels nostres pors era que alguns d'aquests anticossos que pensàvem atacar, no? Utilitzar-los per atacar les cèl·lules mare del càncer, també podien atacar les cèl·lules mare normals i tenir toxicitats importants. Llavors, tots aquests 500 anticossos els hem d'estar contra les cèl·lules mare del càncer i contra les cèl·lules mare normals. I alguns d'aquests van mostrar una activitat única. En particular, aquest anticòs, que li vam dir, té un altre nom encara més complicat de dir. MCLA-158, aquest és un anticòs biespecífic que uneix LSGR5 en un braç i aquest receptor que indueix la proliferació doncs, en l'altre braç. D'acord? I bàsicament el que succeeix és que aquest anticòs bloqueja la unió del factor de creixement, que es diu EGF, i per tant indueix per a la proliferació de les cèl·lules, i per l'altra banda el que fa és que aquest anticòs s'ancla a la superfície de les cèl·lules mare, i per tant l'activitat d'aquest anticòs és específica contra les cèl·lules mare del càncer.
Seguiu, eh? Val. Us he posat unes quantes dades, però potser me les saltaré ràpidament. Només dir-vos que això és una col·lecció dels organoids, d'acord? Dels diferents pacients, i això és el percentatge d'inhibició que indueix aquest anticòs, el 158, comparat amb un altre anticòs que ja s'utilitza en la clínica, que és aquest cetuximab, que és un anticòs que ja se'ls dona als pacients que està aprovat per teràpia. I el que vam veure és que aquest anticòs que havíem generat, el biespecífic, en la majoria dels casos funcionava molt millor que la teràpia aprovada. Això, quan desenvolves una medicina, si vols que te l'aprovin, sempre ha de ser millor que el que hi ha en el mercat. Bueno, només dir-vos que aquí és uns exemples d'aquestes comparacions. Aquest és un organoid, el N és per normal i el T per tumor del mateix pacient, aquest pacient 55, i aquí estem tastant l'activitat d'aquest anticòs 158 o del que ja està provat, que es diu cetuximab, i el que veieu aquí és la dosi de l'anticòs, el logaritme, això és un microgram mil·lilitre, i aquí el percentatge d'inhibició. El que veieu és que aquest 158 de concentracions molt baixes inhibeix completament el creixement d'aquest organoide, però a la mateixa concentració no fa pràcticament res a la mucosa normal, el N, que veieu aquí amb aquesta línia de punts, i el competidor, que ja està aprovat, cetuximab, aquesta concentració de fet no funciona. I si donem molta més concentració, 100 vegades més concentració, ara funciona però també està matant la mucosa normal. El que vol dir és que aquest anticòs té una finestra terapèutica molt més àmplia que el que està. Això ho vam provar també in vivo. Aquests són models, són ratolins immunodeficients, en el qual els nostres col·laboradors, el Vall d'Hebron o aquí a l'ICO, a Belvitge, van implantar peces de pacients en el còlon d'aquests ratolins, els hi van donar l'anticòs i van provar què passava, no? I el que veiem és que aquest anticòs, el 158, és molt bo bloquejant la formació de metàstasis per a aquests tumors d'aquests pacients. No solament això, sinó que sabem que hi ha altres tipus de càncer, esòfag, gàstric, estómac o head and neck, aquests són càncers del cap i coll, càncers que creixen a la faringe o a la boca, que també tenen cèl·lules mare, i aquestes cèl·lules mare són similars a les cèl·lules mare del còlon. El que vam veure és que això són també tumors que creixen en ratolins, que quan donàvem aquest anticòs, el 158, alguns d'aquests tumors reduïen el seu tamany. Aquestes barres que veieu cap a baix vol dir que el tamany del tumor s'està reduint. Bé, això és com funciona, té més importància, però el que vam veure és que el receptor aquest de l'IGF, quan posàvem aquest anticòs, aquest receptor, el que succeeix és que s'internalitza dintre la cèl·lula i es destrueix. Les cèl·lules perden per acció d'aquest anticòs aquest EGFR, llavors bàsicament no poden veure el factor de creixement. Les cèl·lules es paren de créixer. Bé, aquestes són les conclusions. Però dir-vos que aquest anticòs va entrar fa un any i mig en assajos clínics. D'acord? Inicialment, aquests assajos clínics, penseu que sempre es fan, a la primera fase es fan assajos clínics amb pacients que han anat en diverses fases de teràpia. Han tingut quimioteràpia o immunoteràpia, han fallat en totes les etapes i són pacients en els quals ja no se'ls pot oferir més i se'ls pregunta si volen entrar a un assaig clínic amb la possibilitat que alguna d'aquestes noves medicines tingui un efecte. Són pacients que virtualment estan desahuciats. I l'objectiu de l'assaig clínic inicialment és dos. Un, el més important, és tastar si la medicina és segura, si hi ha efectes secundaris o no. I dos, el que espera la companyia és veure que hi ha algun efecte sobre alguns pacients responen. Això és en la fase 1, la fase més inicial. Totes les medicines, no solament de càncer, totes les medicines es testen d'aquesta forma. I aquests són els resultats. Van haver-hi bones notícies i notícies bastant dolentes. Les bones notícies és que l'anticòs no era tòxic. Els podien donar quilos d'anticòs als pacients i no era tòxic. De fet, això està bé perquè vol dir que l'assaig que havíem posat en marxa amb aquests organoids normals i tumorals
era informatiu. Veritablement vam triar un anticòs que no tenia efecte sobre els organoids normals, però sí el tenia sobre els organoids tumorals. No era tòxic. Això eren bones notícies perquè tot el temps vam tenir la por de que l'anticòs aquest també d'alguna forma bloquegés l'activitat de les cèl·lules mare normals, però no era el cas. Però d'aquests 29 pacients que havien anat en diverses, ja us dic que havien passat en diverses fases de quimioteràpia, etc, etc, cap d'aquests 29 pacients va tenir una resposta. Val? Ara comencem a entendre per què és això, i és difícil llarg d'explicar, però el que sabem ara, o tenim alguns indicis de que la quimioteràpia canvia l'estat d'aquestes cèl·lules mare, de forma que ara ja no s'assemblen a les cèl·lules mare que hi havia abans de donar quimioteràpia. Per tant, la companyia pensa ara, o pensem, que probablement aquest anticòs s'hauria de donar abans de donar quimioteràpia en aquests pacients, d'acord? Però, com que sabíem que hi havia altres tipus de càncer en aquests models experimentals en ratolí que també responien al 158, el que vam fer és vam començar a reclutar pacients amb altres tipus de tumor, amb les mateixes característiques, pacients que havien anat en diverses fases de tractament, que havien fallat per totes aquestes fases, i en aquest cas, això és un petit grup de pacients, són només 7 pacients, que tenen aquests càncers, això són head and neck squamous cell carcinomas, són càncers d'aquest cap i coll. I aquí el que vam veure és que els 7 pacients s'havien beneficiat, això és la reducció del tamany del tumor, hi havia d'aquests 7, 3, de fet, 3 pacients que tenien respostes parcials, això són respostes de més del 30% d'una reducció del tumor en el moment de recollir les dades, i hi havia un pacient que, de fet, havia fet una remissió completa de la malaltia. I aquí veieu alguns exemples. Aquest és un senyor que tenia un tumor aquí, a la larinx, ho veieu. Aquest senyor li havien donat quimioteràpia, diversos tipus de quimioteràpia i immunoteràpia, això és immunoteràpia. Havia progressat a través d'aquests tractaments, va arribar a l'assaig clínic, se li va donar el 158 i va tenir en aquest moment una reducció del 41%. Aquests pacients se'ls està seguint. I això és una senyora amb un tumor a la llengua, veieu aquí el CT scan, que és aquest tumor a la llengua, aquesta senyora, en el moment de recollir les dades, el tumor havia desaparegut. Estava curada. Estava curada en aquell moment. Després, aquests assaigs clínics estan en marxa, estan reclutant més pacients, els estan seguint i pensem que a mitjans d'aquest any s'arribaran les dades d'aquests altres pacients i dels seguiments d'aquests que ja portaran doncs, 2 o 3 anys en tractament amb aquest nou anticòs. I tenim l'esperança de que això es transformi eventualment en una medicina i que alguns pacients se'n beneficien. Això és una història que veieu que comença amb el descobriment de les cèl·lules mare normals, de les cèl·lules mare del càncer, que ha progressat al llarg dels últims 15 anys, 20 anys, i ara això cristal·litzat amb una nova teràpia i demostra doncs, que aquests descobriments bàsics en biologia, no? La gent que va decidir començar a estudiar les cèl·lules mare del budell, no? Per què hem d'estudiar les cèl·lules mare del budell? Doncs resulta que això ha anat tenint aplicacions eventualment tant de bo això pugui arribar als pacients. Val? Com anem? Bé. Val. Llavors, la segona part, us vull parlar d'immunoteràpia i com sabeu, segur que us sentit parlar de l'immunoteràpia. L'immunoteràpia està revolucionant la medicina del càncer. En els darrers 10 anys hi ha hagut un canvi de paradigma. Fins llavors, tots els investigadors del càncer estàvem enganyats per la idea de que el sistema immunitari no era capaç de reconèixer el tumor. Això segur que aquesta idea la veu sentir. El tumor eren cèl·lules pròpies i el sistema immunitari estava dissenyat per reconèixer agressions externes, virus, bactèries, etc. I, per tant, aquest sistema immunitari no tenia les eines, la capacitat per reconèixer les cèl·lules tumorals. Per sort,
Van haver-hi uns pocs laboratoris del món que van lluitar contra corrent, intentar demostrar que això no era mentida. I efectivament van demostrar que el sistema immunitari està absolutament capacitat per reconèixer molts d'aquests tumors i, de fet, eliminar-los. Són aquests dos senyors que van rebre el Premi Nobel fa 5 anys, em sembla. Aquest és el Jim Allison, que treballa a Texas, i aquest és un senyor japonès, el Tasuko Honjo. Els van donar el Premi Nobel fa 5 anys per aquests descobriments. I bàsicament el que ells van descobrir és que, com us deia, les cèl·lules del sistema immunitari, aquí són els linfòcits T, són capaços de reconèixer antígens en les cèl·lules tumorals, però les cèl·lules tumorals desenvolupen, evolucionen per desenvolupar mecanismes per aturar aquesta resposta. D'acord? En aquest cas, aquest és el descobriment del Honjo, en aquest cas, aquest senyor va descobrir aquesta molècula, que es diu PD-L1. Aquesta molècula PD-L1 actua com un fre per l'activitat de les cèl·lules T, dels linfòcits. I ell va dissenyar un anticòs que el que feia era que desplaçava aquest fre, d'acord? Treia el fre de forma que les linfòcits T eren capaces de veure les cèl·lules tumorals, reconèixer aquests antígens tumorals específics i eliminar-les. I això ha tingut un impacte brutal en alguns tipus de càncer. Això és melanoma. La gent amb melanoma metastàtic es morien, tothom. Veieu aquí la corba? Això és abans de la immunoteràpia. Survival, això és supervivència. Mesos. Tenies un melanoma metastàtic en la sentència de mort. La quimioteràpia bàsicament no feia res. Això és com va canviar amb les immunoteràpies. Això són dos d'aquests anticossos diferents. Això és la monoteràpia, teràpia amb un sol dels anticossos. Aquesta és la teràpia combinada, les dues immunoteràpies combinades, perquè hi ha diversos mecanismes que solapen. El tumor evoluciona per adquirir diversos mecanismes. I aquesta és una predicció del que passarà en pocs anys combinant la immunoteràpia amb altres tipus de teràpies, teràpies combinades. Aquí veieu de una supervivència del 5% o una supervivència del 80%. Però la immunoteràpia funciona molt bé en melanoma, funciona molt bé en càncer de pulmó, funciona molt bé en càncer de ronyó, però no funciona en càncer de còlon. En càncer de còlon s'ha tastat, igual que en altres tipus de càncer, només hi ha un 10% dels pacients que ens en beneficien. Amb uns tipus de càncer de còlon molt concrets, que són càncers de còlon que tenen moltes mutacions, perquè tenen mutacions en el sistema de reparació del DNA, acumulen moltes mutacions, generen molts antígens, i aquests càncers de còlon sí que responen a la immunoteràpia, però la immensa majoria, que ja són càncers de còlon que tenen millor prognòstic, perquè el sistema immune ja és capaç de controlar-lo, encara que no els donis immunoteràpia als pacients. Per la resta de càncer de còlon, pels metastàtics agressius, la immunoteràpia no funciona. I és una pregunta que vam fer, que ens vam plantejar al laboratori, que què és el que està passant, per què els càncers de còlon no responen a la immunoteràpia. Mireu, això és, descriu el progrés de les teràpies en càncer de còlon, en càncer de còlon metastàtic, en aquest cas metàstasis del fetge, i veieu que avui en dia la majoria dels pacients encara els estem donant quimioteràpia. Aquestes teràpies inicialment van començar als anys 60 i estem encara bàsicament utilitzant aquestes quimioteràpies, que són molt tòxiques i són molt poc efectives. Però no, pràcticament no hi ha res més. Aquests, cetuximab, us sona? Aquest és l'anticòs competidor, d'acord? Això és una nova teràpia. Aquestes són semblants, són basades en el mateix concepte i diem que aquí un dia ens agradaria posar 158. Però la immunoteràpia, de fet, no està incorporada en el tractament estàndard perquè no funciona. Bàsicament perquè no funciona. Bé, el que vam fer al laboratori és desenvolupar models experimentals en ratolí amb les mateixes mutacions, són models transgènics, amb les mateixes mutacions que tenen els pacients, aquests ratolins fan càncers de còlon i generen metàstasis. Això és un exercici molt llarg de genètica en el laboratori, molt costós, però eventualment tenim aquests models i això ens va permetre investigar el desenvolupament de les metàstasis, algo que no podem fer en els pacients, perquè en els pacients, quan hi ha un diagnòstic,
La metàstasi ja hi és. En canvi, els ratolins podem anar seguint-los i podem anar observant què passa amb el desenvolupament d'aquestes metàstasis. I això és el que vam veure. Això és un fetge. Aquest grup de cèl·lules d'aquí és una micrometàstasi, una metàstasi molt petita, abans de que la puguem veure de forma macroscòpica, d'acord? Això seria en un pacient, seria invisible. Aquest pacient es pensaria que no té un càncer, però en realitat sí que el tindria. I aquestes cèl·lules de color marron són les cèl·lules T. I el que veieu és que aquestes micrometàstasis, inicialment, les cèl·lules T van cap allà i intenten eliminar-les, però no ho aconsegueixen. I a mesura que la metàstasis es va creixent, veieu aquí, això són ja macrometàstasis, són macroscòpiques, el que veiem és que les cèl·lules T ja no estan a dintre del tumor, sinó que estan a la perifèria del tumor. El tumor les ha centrifugat a la perifèria i aquestes són les metàstasis que són tractades amb immunoteràpia i no funcionen perquè les cèl·lules T, els linfòcits, són incapaces de penetrar. És a dir, el tumor ha desenvolupat un mecanisme pel qual és capaç de centrifugar els linfòcits, es diu així, excluir els linfòcits, de forma que ara aquests linfòcits són incapaces d'atacar perquè no són capaces de penetrar dintre del tumor. I aquest és un treball que us resumiré, però vam descobrir que aquest mecanisme d'exclusió depèn d'una hormona que es diu TGF-beta. El TGF-beta no el produeixen les cèl·lules tumorals, però produeixen els fibroblastes que recluten aquestes cèl·lules tumorals. Això són les cèl·lules que inicien la metàstasi. Les cèl·lules que inicien les metàstasis, metàstasis initiating cells, recluten fibroblastes que estan dins del teixit i aquests fibroblastes comencen a produir aquesta hormona que es diu TGF-beta. Aquesta hormona impacta directa o indirectament sobre les cèl·lules T, sobre els linfòcits, inhibeix l'activitat dels linfòcits i això el que permet ara és que les metàstasis creixen, s'expandeixen en el fetge o en els pulmons i les cèl·lules T són incapaces de penetrar a través d'aquesta barrera de fibroblastes i TGF-beta. La sort és que hi ha inhibidors contra aquesta hormona que s'estan desenvolupant a la indústria farmacèutica. El que vam descobrir és que això és un procés que fins a un cert estadi és reversible. I aquí us ensenyo els experiments, una mica més de dades. Aquí són ratolins que tenen metàstasis en el fetge i els hi donem aquesta medicina, aquesta droga, galonisertib, això és un inhibidor del TGF-beta, vermell. En groc els hi donem immunoteràpia i aquí en magenta els hi donem la combinació dels dos, l'inhibidor del TGF-beta i l'immunoteràpia. Això és el número de metàstasis i això és la supervivència. El que veieu és que si donem immunoteràpia no passa res, el número de metàstasis és molt similar i aquests ratolins la majoria moren després d'un mes. Això és exactament el que passa amb els pacients. Els pacients no responen a la immunoteràpia, les metàstasis continuen creixent, els pacients eventualment moren. Si donem inhibidors del TGF-beta, hi ha una petita resposta, hi ha menys metàstasis, però tot i així, els ratolins, la majoria també moren. Però si combinem els dos, i aquí hi ha un sinergisme, i ara les dues teràpies funcionen de forma meravellosa i eliminen les metàstasis d'aquests ratolins, la majoria d'aquests ratolins ara sobreviuen i estan curats de la malaltia metastàtica. No us he portat el vídeo, m'he oblidat, però tenim un vídeo dels ratolins, aquests que estaven sentenciats a mort, que han viscut 2 anys i estan vellets dintre la gàbia, però estan vius. I perquè veu com si això funciona, aquest és un altre cop, són metàstasis, seccions, i aquí estan tenyides per cèl·lules T. En els controls no veieu cèl·lules T, pràcticament. Si donem a l'inhibidor del TGF-beta, això trenca aquesta barrera i les cèl·lules T ara van a dintre, veieu que hi ha moltes cèl·lules T dintre les metàstasis. Si donem la immunoteràpia sola, no passa res, però si ara si els combinem els dos, veieu que hi ha un increment brutal de cèl·lules T, i aquestes cèl·lules T el que estan fent és eliminar les cèl·lules cancerígenes i curar les metàstasis. Per tant, la idea és que els càncers de colon metastàtics d'alguna forma escapen a l'acció del sistema immunitari des d'aquesta hormona, el TGF-beta, i de la seva capacitat de reclutar altres cèl·lules, en aquest cas aquests fibroblastes. D'acord?
I els tumors més malignes, els més agressius, els que maten els pacients, tenen aquestes característiques. Un dels problemes que estem tenint és que els inhibidors del TGF-beta són molt tòxics, tenen toxicitat cardíaca i els pacients no els toleren bé. I això està enrederint la implementació d'aquestes teràpies que estem convençuts que funcionaran en la clínica. Hi ha moltes indústries farmacèutiques que estan intentant desenvolupar inhibidors del TGF-beta que no siguin cardiotòxics per poder implementar aquest tipus d'estratègia que hem descobert en el laboratori, implementar-la en els pacients. Bueno, 5 minuts més, eh? I acabem. Us he parlat fins ara de la immunoteràpia per intentar curar aquests pacients que ja tenen metàstasis. Hi ha aproximadament un 20% dels pacients que en el moment del diagnòstic tenen un tumor de colon i tenen metàstasis. I aquests pacients, si veieu aquí, això és la supervivència a 5 anys, tenen una supervivència molt baixa. La majoria es moriran després de 5 anys. Però, afortunadament, la majoria la resta dels pacients, el 80% dels pacients de càncer de colon, venen a l'hospital amb una malaltia que està localitzada en el colon. Aquests pacients se'ls opera, se'ls treu el tumor primari, en molts casos se'ls dona quimioteràpia per intentar evitar que la malaltia retorni, però el que sabem és que al voltant d'un 40%, depenent de l'estadi, un 40% d'aquests pacients tornaran en els propers anys a l'hospital perquè la malaltia se'ls ha regenerat. I no se'ls ha regenerat el tumor primari, perquè aquest l'hem tret, hem tret un tros del colon, sinó que se'ls ha regenerat en els diferents òrgans, en el fetge o en el pulmó. I això és perquè abans de la cirurgia, mesos abans o anys abans de la cirurgia, aquests tumors han disseminat cèl·lules, aquestes cèl·lules han quedat amagades dintre dels òrgans, són invisibles pel clínic, per l'oncòleg, no hi ha forma de detectar-les, però estan allà. I eventualment reinicien el creixement i regeneren una metàstasi. I aquests pacients llavors tenen un mal pronòstic. Tenen una malaltia metastàtica, tenen un mal pronòstic. Així que el que ens hem plantejat en el laboratori, això és molt nou, molt recent, ho acabem de publicar, és intentar entendre la biologia d'aquesta malaltia residual, que això no ho podem estudiar en els pacients, perquè aquestes cèl·lules són invisibles. Què són? On estan? Com s'amaguen? I com, particularment, com s'escapen del sistema immunitari? I com podríem utilitzar el sistema immunitari per eliminar aquestes cèl·lules residuals de forma que els pacients, després de la cirurgia, no haguessin de tornar a l'hospital amb una metàstasi. I torno a aquesta foto perquè crec que explica bé el que està passant. No? La malaltia residual que volem eliminar és aquesta d'aquí. No, aquesta ja la veiem. Això serien pacients amb metàstasis ja macroscòpiques. Volem eliminar aquestes. I aquí el que sembla que està clar és que efectivament el microambient, el sistema immunitari sí que està reconeixent i està dintre de les metàstasis, però no és actiu per eliminar-les. I el que hem d'intentar entendre és què és el que està passant aquí. I el que està passant veritablement, això és una mica complicat, però aquí hem mirat diferents tipus de cèl·lules, que no són cèl·lules tumorals, sinó que són cèl·lules del sistema immunitari, o són cèl·lules fibroblastes, o són macròfags, diferents cèl·lules. El que vam veure és que la malaltia residual està molt infiltrada amb cèl·lules T, però té pocs fibroblastes, però en canvi, a mesura que aquests van creixent, no? Si són micro, metàstasis petites o metàstasis grans, el que veiem és que a mesura que això va passant, aquestes metàstasis van reclutant aquests fibroblastes i aquests fibroblastes van expulsar les cèl·lules. D'acord? Llavors vam pensar, bé, en aquest estadi, bé, això és el mateix, aquí el que veieu és la mateixa representació, no? Veieu que tot això són metàstasis molt petites o molt grans, d'acord? Aquí veieu el percentatge de cèl·lules, o aquí veieu que quan les metàstasis són molt petites, tenen moltes cèl·lules T, però a mesura que van creixent, ara hi ha moltes menys cèl·lules T, que són les que han de fer la funció d'eliminar el tumor, hi ha molts més fibroblastes i molts més macròfags. Això és una... La metàstasi va canviant, el microambient d'aquestes metàstasis van canviant. Bé, per poder assajar algun tipus d'immunoteràpia, vam primer tenir que haver de desenvolupar models de ratolí que es comportaven com el pacient. D'acord? I aquí, en aquests models, el que fem és que implantem organoids a la punta del cec. El cec és el nostre apèndix, no? Els ratolins tampoc el necessiten. Els deixem créixer
fabriquin càncers de còlon i quan aquests càncers de còlon són grans, ara els operem, com si els operéssim de l'apèndix. D'acord? La meva gent s'ha tornat particularment bona en fer això i es posen 3 persones i operen 60 ratolins en 2 hores. I a més estan tots contents, vull dir que aquests ratolins estan lliures de la malaltia inicial, però eventualment recauen i desenvolupen metàstasis, exactament com passa amb el cas dels pacients. Llavors, amb aquests models hem fet moltes coses, aïllar aquestes cèl·lules residuals, entendre què fan, etcètera, etcètera, i és una cosa que ara ens està ocupant la majoria del temps en el nostre laboratori, però vam assajar un tipus d'immunoteràpia que diem immunoteràpia neoadjuvant, que vol dir que és una immunoteràpia que es dona abans de la cirurgia. Això no es fa en càncer de còlon. Càncer de còlon, un càncer de còlon s'opera i després et donen la teràpia, d'acord? Però el que vam assajar aquí és aquesta teràpia neoadjuvant. Aquí donem aquestes 2 immunoteràpies, la que va descobrir el Honjo i la que va descobrir el Jim Allison, d'acord? Donem 3 injeccions d'immunoteràpia amb aquests ratolins que tenen càncer de còlon al sec abans de l'operació i després parem i esperem a veure què passa, d'acord? I el que vam veure és que aquesta immunoteràpia té un petit efecte sobre el tumor primari, però un efecte molt, molt petit, però en canvi la majoria dels ratolins que els havien donat immunoteràpia estaven lliures de malaltia i no requeien, no generaven metàstasis amb el temps, d'acord? I els que requeien tenien moltes menys metàstasis que els que no els donàvem immunoteràpia. En canvi, si el que fèiem ara era al revés, que és el que es fa amb els pacients, fèiem créixer aquests tumors en el sec, operàvem i 10 dies després donàvem immunoteràpia, això no tenia cap efecte, la majoria dels ratolins desenvolupaven metàstasis i es morien, exactament com passa amb els pacients. I això el que ensenya és que si hi ha una finestra terapèutica, si aquests pacients que tenen una malaltia localitzada en el còlon els hi donem immunoteràpia, aquesta immunoteràpia és capaç d'activar el sistema immunitari. El sistema immunitari cerca per tot el nostre cos de forma sistèmica aquestes cèl·lules tumorals i les elimina. Elimina la malaltia residual i, per tant, aquests pacients ara no tenen malaltia residual, estan lliures aquestes cèl·lules tumorals i ja no recauen. Això, hi ha un assaig clínic en marxa a Holanda i demà tenim una reunió amb els clínics d'aquí, la gent de Vall d'Hebron i d'ICO, per intentar posar en marxa aquest tipus d'assaig clínics amb pacients d'aquí, per veure si veritablement funciona. Això, quan parlem de ratolins, la gent de vegades no, treballa amb animals, etc. Hi ha tot un debat. Nosaltres sempre explico que no ens agrada treballar amb ratolins, no ens agrada, però no tenim altra forma d'aconseguir fer aquests descobriments. No? Però ens sembla que al final, si els pacients se'n beneficien, això justifica, no?, l'ús d'aquests models. Molt bé. Doncs aquest és el meu equip, un equip de gent molt jove, molt motivada. Per suposat, aquí també donar les gràcies a tota la gent que ens dona diners per fer recerca. Fem recerca amb diners públics i també tenim el mandat d'explicar el que fem, no? Perquè són els vostres impostos o les vostres donacions al final que paguen per tot això. I moltes gràcies. Sí. Que potser un altre dia, sí. I després operes. Però per què passa això? O sigui, si s'operen directament, clar, que elles no saben. Sí, les cèl·lules han marxat no en el moment de l'operació, han marxat anys abans, No, en el moment de l'operació, en principi, aquí no hi ha més problema, no? Aquestes cèl·lules, tu operes el tumor primari, però aquestes cèl·lules estan escampades pel nostre cos, són invisibles. I al cap de 5 anys ja surten. Sí. I en canvi, o sigui, si primer fas la medicació, aquestes cèl·lules sí que... Clar, és a dir, aquí la idea és que aquestes metàstasis
micrometàstasis, que són invisibles, tenen, no estan tan protegides al sistema immunitari com les metàstasis grans. És això que us ensenyarà, que hi ha aquesta evolució del microambient tumoral, que les coses van canviant a mesura que es van fent grans. No? Aquestes micrometàstasis no estan protegides i, per tant, aquí hi ha una oportunitat per eliminar-les si donem aquesta immunoteràpia. Com el sistema immunitari funciona de forma sistèmica en tot el nostre cos, és capaç de viatjar pels diferents òrgans, identificar les cèl·lules tumorals i eliminar-les. Mentre que si ho fem més tard, aquestes metàstasis ja estan protegides, la immunoteràpia no funciona. Aquí llavors hem de començar a jugar amb aquests inhibidors del TGF-beta, que us deia, que tenim aquests problemes, que no els podem portar a la clínica perquè són cardiotòxics, veritat? Etcètera, etcètera. No? I per tant, això crida a intentar implementar aquest tipus de teràpia neoadjuvant en els pacients, perquè veritablement hi ha moltíssima gent que està en aquesta situació, no? El que es fa als pacients avui en dia, per la majoria dels pacients, és operar el tumor primari i després se'ls dona quimioteràpia. No, no, vull dir que per si no vas de l'operació, que encara no es fa, què es faria? No, es faria, doncs tu et diagnosticaria un càncer de colon i abans d'operar-te, que habitualment passa entre 3 i 4 setmanes, doncs aquí se'ls donaríem immunoteràpia. Immunoteràpia. S'hauria de veure quantes injeccions d'immunoteràpia, quant de temps, perquè hi ha una sèrie de complicacions, no? Hi ha alguns pacients que tenen un càncer de colon i no tenen símptomes, i aquests en principi podries esperar. Hi ha altra gent que té símptomes, no? Té un bloqueig o té problemes, no? Llavors aquí tot això s'ha de pensar bé com fer-ho, però la idea seria que abans de l'operació donaries immunoteràpia, després operaries i si funciona, tant de bo funciona, llavors aquests pacients estarien curats, no? Jo tinc una pregunta. Quant de temps, o sigui, el temps que hi ha entre l'aplicació clínica i la recerca, el descobriment, es va escurçant? O tu, amb l'experiència dels últims 20 anys, o jo què sé, doncs, parlaves ara de melanoma, parlava... Sí, es va... O sigui, com... Si és veritat, o sigui, si és veritat que s'ha escurçat, i llavors quins són els mecanismes perquè aconseguir aquest escurçament? Sí, això s'escurça perquè les universitats i també les companyies aquí i als Estats Units, per exemple, cada vegada intenten capturar aquestes idees el més aviat possible per portar-les a les companyies i que les companyies les puguin transformar en eines. No? Però no és el descobriment, i nosaltres de vegades necessites una eina, un anticòs, una immunoteràpia, etcètera. No? I cada vegada es fa més aviat i els inversors cada vegada inverteixen més aviat en aquestes idees inicials. Això per una banda. Però el que també és important considerar és que és molt important fer recerca bàsica, que no sigui finalista, perquè hi ha moltes coses que avui no coneixem. El que vull dir és que si algú no s'hagués plantejat estudiar les cèl·lules mare del càncer, o les cèl·lules mare normals, mai haguéssim acabat tenint aquest anticòs que tenim avui en dia. I allò, inicialment, la persona que ho va començar a investigar no tenia la idea de que podria ser important pel càncer. Hi ha tants exemples d'això, tants i tants i tants. I per tant és molt important una recerca que no és finalista, perquè moltes vegades no les coneixem i si no investiguem no les trobarem mai a la vida. No? Els dos tipus de recerca es complementen. Primer de tot, gràcies per la ponència. I després, en tema de colon, hi ha alguna cosa tipus PCA, no? De buscar algun antigen d'aquests? Sí, és a dir, tots rebem, tots els que tenim més de 50, que veig gent que aquí no té 50 encara, tots els que tenim més de 50 rebem una carta cada any, no? Que ens demana una mostra, una de femta, i llavors miren sang, i si tens sang, doncs et demanen una colonoscòpia. Aquest ara mateix és la forma de screening de càncer de colon absolutament recomanable. Alguna gent que està a més risc, no? Perquè ha tingut una història familiar de càncer de colon, o perquè ja ha tingut algun pòlip, ja han trobat algun d'aquests pòlips, doncs li fan colonoscòpies cada any. Això és la forma que s'està fent ara.
Hi ha molta recerca, hi haurà avenços molt importants en els propers 2 o 3 anys, d'identificar marcadors en sang que siguin específics. Particularment, quan tu tens un tumor, el tumor allibera DNA en el torrent sanguini amb mutacions, i per tant això és detectable amb les tècniques noves. Hi haurà molts desenvolupaments perquè hi ha una quantitat d'investigació brutal en aquesta àrea, brutal. Però encara està a la fase de recerca. No? Però està encara en fase de recerca. Però la idea és prevenir és millor que curar, per tant, tenir tots els sistemes de screening. No? Aquí el problema és que són molt cars, com ho implementes en tota la població, s'ha de fer costo-benefici. No? Potser és més barat tastar tothom i no haver de després tractar-los, però aquí hi ha tot un debat també de fons de com s'implementen aquest tipus de nous mètodes de screening, però hi ha moltíssima recerca, molta recerca. Aquesta crida al fibroblast que hi ha és només amb els càncers de colon o és general amb altres metàstasis del càncer? Sí, això és molt interessant. Hi ha alguns càncers que evadeixen l'acció del sistema immunitari cridant els fibroblastes, però no tots. És a dir, això és un mecanisme que alguns càncers utilitzen. Càncer de colon ho fa, càncer de pàncreas ho fa, càncer de bufeta ho fa, hi ha evidència de càncer de pulmó, probablement també, però no tots. Càncer de mà, per exemple, l'evidència no és tan clara. És a dir, que diferents tumors utilitzen diferents mecanismes per evadir l'acció del sistema immunitari. I hi ha diversos, nosaltres hem d'escriure aquest, que és un mecanisme important, però hi ha diversos mecanismes i diverses teràpies que s'han desenvolupat arreu de descobrir aquests mecanismes. Sí, molt agraït per la vostra explicació. Jo des d'un punt de vista extern a aquests temes, em dedico a la enginyeria, per tant, i no financera ni bioquímica. Aleshores, era el tema immunològic sempre m'ha tret molt a l'entendre què és el sistema immunològic, com es defineix, quins paràmetres són els que diuen que una persona està en un sistema immunològic bo, o si prenem molts iogurts, interleuquina, interferons... Ah. O sigui, com i aplicat en el càncer de colon, quins serien els paràmetres del sistema immunològic quan s'aplica la teràpia que comentaves immunològica, que són en aquest sentit positius per acabar una malaltia. Com es defineix l'estat immunitari? No està... Han baixat les defenses? La gent que té les defenses baixes està més risc de desenvolupar càncer, perquè el sistema immunitari pensem, hi ha evidències que suggereix que de fet ens protegeix del càncer. Si no tinguéssim sistema immunitari, probablement tindríem més càncer, perquè ja d'entrada hi ha molts tumors que són eliminats a través del sistema immunitari. Per tant, tenint defenses baixes, t'exposes a tenir més càncer. Això què vol dir també? Doncs vol dir que la gent més gran, probablement, que té un sistema immunitari més dèbil, doncs això també contribueix a que la incidència de càncer augmenti. El sistema immunitari és molt complex i hem començat, de fet, sabíem moltes coses del sistema immunitari i cada vegada en descobrim més i més complicades. És molt sofisticat, implica que durant la nostra infantesa el sistema immunitari aprèn a reconèixer el que és propi del que no ho és. Sabem, per exemple, que ara hi ha moltes més al·lèrgies que abans perquè tot està molt més net que abans. Sabem que les bactèries que estan en el nostre budell són molt importants per instruir el sistema immunitari. Això són camps que s'estan desenvolupant, en part gràcies al tema de la immunoteràpia, perquè de cop i volta la gent ha començat a preguntar i per què uns pacients responen i altres no. I resulta que de vegades és per culpa del tumor, però de vegades és per culpa del pacient. No? El pacient, el seu sistema immunitari no és competent, no?, per reconèixer el tumor. Molt sofisticat, tremendament sofisticat, ha evolucionat amb nosaltres milers d'anys i de fet per això és una arma tan poderosa, no?, molt més poderosa que qualsevol teràpia dirigida que podem dissenyar nosaltres, no? Molt més. Jordi Ortiz ens pregunta, a veure si ho entenc bé, si localitzar les metàstasis sembla també important, podria aquest anticòs servir també per trobar-les? Moltes gràcies. Per sí, això és... Això és la idea de que amb els sistemes d'imatge que tenim avui en dia, amb els tags o la ressonància magnètica, aquestes lesions que són
Les lesions són més petites d'un centímetre cúbic, no es veuen amb les tècniques d'imatge que tenim avui en dia. Però aquest anticòs, per exemple, o altres anticossos, i de fet n'hi ha avenços en aquesta àrea també, el podies acoplar amb un marcador radioactiu, per exemple. Aquest anticòs s'enganxaria a aquestes cèl·lules i tu després a aquesta parcel·la i podies fer un scan, no? Un PET scan o altres tipus d'imatges i identificar aquestes micrometàstasis. No? Això és possible, hi ha avenços i hi ha alguns casos que es fa. Algun component de la dieta implicat en aquests mecanismes que ens has implicat? Sí, aquesta és una pregunta recurrent, no? El tema de la dieta. La dieta, és a dir, sabem que l'obesitat promou el càncer. És a dir, que més enllà de la dieta que tinguis, estar gras promou el càncer perquè, per diversos motius. Eh? Perquè les persones que són grasses tenen un nivell d'inflamació alt d'entrada i això promou el càncer, i després perquè els càncers també, en alguns casos, utilitzen aquesta dieta, aquests lípids, per créixer. Això d'una banda. D'altra, sabem que el tipus de microbiota, és a dir, les bactèries que tenim en el nostre budell, tenen una influència sobre el càncer de colon i sobre el risc de càncer de colon. I per això és tan important menjar fibra, perquè la fibra promou una flora intestinal que és sana i això ens protegeix del càncer de colon. No? Ara hi ha una tendència mundial, càncer de colon fins ara, fins fa 5-10 anys, era una malaltia de gent gran, de gent a partir dels 50. I ara hi ha una tendència mundial a que el càncer de colon es comença a trobar en gent de 30 i 40 anys, i habitualment molt agressiu. I tothom pensa que això és per canvis en la dieta i canvis en la flora intestinal a causa dels canvis de la dieta, i aquesta flora intestinal, que pot ser protectora, en aquests casos s'ha tornat una flora intestinal que produeix toxines, i aquestes toxines tenen un impacte sobre les cèl·lules mare intestinals, de forma que ara aquestes són més propenses a transformar-se en un càncer. No? Per tant, exercici, dieta mediterrània, de tota la vida, dieta mediterrània, fibra, fruita, oli d'oliva, això és el que veritablement protegeix. Però a nivell de membrana no hi ha descrit cap canvi, per exemple, amb els àcids grassos que s'incorporen, que pugui canviar l'estructura i la funció de la membrana, sí, relacionat amb això? Sí, hi ha coses, per exemple, les bactèries produeixen una substància que es diu butirat. El butirat indueix la diferenciació de les cèl·lules intestinals, i la diferenciació sabem que bloqueja l'aparició del càncer. No? Això és clarament un efecte directe, no? Que es pot lligar a una molècula. A nivell de membrana, el que has de pensar és que aquestes cèl·lules es renoven contínuament, és a dir, que l'exposició que tenen la majoria de les cèl·lules en el nostre budell és molt curta perquè viuen molt poc temps. No? Hi ha molta recerca. I tots aquests promotors tumorals, tenen un petit efecte que va sumant. És a dir, tu tens una mutació, aquesta mutació l'has adquirit perquè probablement les cèl·lules han fet un error en un moment donat, i tens aquesta mutació, però després si el tumor desenvoluparà o no, doncs depèn de tota aquesta contribució addicional de factors en els quals inclou la dieta, etc. I molts altres que no coneixem. No? Hi ha molta discussió, per exemple, ara amb el tema de microplàstics, que sabeu que són molt abundants, i altres components que no sabem ni entenem, que probablement estigui d'alguna forma contribuint a que aquests tumors o tinguin més mutacions o una vegada els tenen progressin. No? Dos preguntes. Una fa Martí, diu, quins marcadors delaten la presència d'una micrometàstasi? Bueno, les micrometàstasis justament són molt difícils de detectar i ara mateix no hi ha cap test que estigui establert que permeti dir que aquesta persona té una malaltia metastàtica que es desenvoluparà. Fa molt poc va haver-hi una publicació a New England Journal, que és una de les revistes
més importants, en el qual el que miraven és mesuraven DNA tumoral circulant després de la cirurgia. D'acord? És a dir, donaven el tumor primari i miraven si tenies DNA del tumor en la teva sang. I veritablement les dades són sorprenents perquè el que indicaven és que si tu no tens DNA circulant després de la cirurgia, no recaus. I si tens DNA circulant, vol dir que tens algunes cèl·lules i que recauràs eventualment. Això és molt interessant perquè aquests pacients que tenen DNA circulant després de la cirurgia els pots seguir més, els pots donar una teràpia més forta. I en el nostre cas, en el cas de l'assaig clínic, que estem ara començant a pensar a dissenyar, una de les dificultats és dir, bueno, escolta'm, com ho fem això? Perquè això són pacients que són sans, després de la cirurgia estan curats i només recauran un 30%. La immunoteràpia també té efectes secundaris. És a dir, què hem de fer? Els donem a tots els pacients immunoteràpia, arriscant-nos que hi hagi un 70% que no se'n beneficin perquè ja directament no recaurien? Doncs una forma d'estratificar és justament medir DNA circulant després de l'operació i llavors decidir que només aquells que tinguin DNA circulant, per tant, que estan a més risc de recaure, donar-los aquest tipus d'immunoteràpia. No? Això són nous avanços que encara no estan incorporats perquè sabeu que una cosa és el disseny, l'altra és parir el test i després ho has de testar. Ho has de testar extensivament, la FDA i la MMA són molt restrictives, etcètera, i trigarà temps, no?, a arribar-hi, però això eventualment s'imposarà. I bueno, acabem aquesta. Bona tarda. La nanotecnologia ens podria ajudar en un futur a millorar el tractament i en l'evolució de determinats tipus de càncer? Moltes gràcies. Sí, la nanotecnologia està basada en l'ús de partícules que són molt petites, partícules que són nanòmetres, per tant, subcel·lulars, que tenen unes propietats molt concretes i diferents en funció de la del material, i alguna d'aquestes propietats permet encapsular medicines i portar aquestes medicines al tumor de forma específica. Per exemple, la quimioteràpia. No? Si la quimioteràpia, els efectes secundaris, és perquè aquesta quimioteràpia està eliminant o està sent tòxica en totes les cèl·lules del nostre cos que es divideixen, per exemple, les cèl·lules de la sang, sabeu que molta gent que rep quimioteràpia tenen anèmies perquè quimioteràpia elimina les cèl·lules del moll de l'os que es divideixen, o tenen diarrees perquè les cèl·lules mare del budell també es moren perquè es divideixen molt activament. Si tinguessis una forma, no, d'aquesta quimioteràpia que arribés exclusivament a les cèl·lules tumorals, doncs t'evitaries tots aquests efectes secundaris. I la nanotecnologia, les nanopartícules són una forma prometedora de fer arribar aquesta teràpia. Però això no s'està. Això està, hi ha molta investigació també, sí, molta, molta, sí, sí, molta. Sí. Bé, doncs, bé. Última. ¿Cuáles son los efectos secundarios de la inmunoterapia? Bueno, pues la immunoterapia, és a dir, este freno que tiene, sorry, perdona, en català ho faré, aquest fre que té el sistema immunitari, no? Que utilitza el tumor, aquest fre existeix, és a dir, aquest fre és un fre que té el sistema immunitari perquè quan tu tens una infecció, eventualment, quan tu has curat la infecció, has d'aturar el sistema immunitari. Doncs aquest fre, aquestes molècules que aturen el sistema immunitari, són exactament les molècules que utilitza el tumor per dir al sistema immunitari, atura't. Això què vol dir? Que quan donem aquest anticòs que està trencant aquest fre, fent que no funcioni, el que estem fent és que posar el nostre sistema immunitari a tota pastilla. Aquest fre ja no existeix, però no existeix ni pel tumor ni per la regulació normal del sistema immunitari. I l'altra cara, la cara diguem-ne oposada, són les malalties autoimmunes. És a dir, si tu el teu sistema immunitari està molt activat, pots desenvolupar una malaltia autoimmune. I aquest és un dels problemes de donar immunoteràpia. Hi ha gent que fa una malaltia autoimmune en el budell, que és controlable, a la pell, que és controlable, el problema és quan la fas en el cor.
i els pacients que tenen una malaltia o desenvolupen autoimmunitat en les cèl·lules del cor per culpa de la immunoteràpia, aquests pacients és complicat. És complicat. Per tant, també té alguns efectes secundaris. Per això era molt millor aquella medicina que, bueno, que sí, a l'1, a factor 1 i a factor 100. Sí. Clar, clar, no, no, clar, quan més específiques, menys tòxiques, molt millor, esclar. Sí, sí, efectivament. Bé, doncs, si us sembla, primer de tot, moltes, a repetir, moltes gràcies, i ha sigut molt, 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 molt interessant. I... Sí, totes les ciències, la bàsica i les aplicades, no? Sí, sí, bueno, totes, sí, totes són molt importants i són complementaris, s'han de fer totes alhora, sí, sí. A vosaltres. Moltes gràcies.